Hola, avui com aquesta setmana entrem en la setmana de Sant Jordi, dibuixarem una escena de Sant Jordi al drac, una mica especial, una mica de broma. Farem servir llapis negre. Faig servir el llapis negre perquè el pugueu veure des del tutorial. Si ho voleu fer-ho en blau des de casa us estalviareu de borrar. I dos rotuladors, un de molt prim i un altre de mitjà, amb punta de pinzell tots dos. La primera part farem l'esbós del dibuix. O sigui, començarem simulant l'escena del drac i Sant Jordi. Primer farem l'estructura del drac, tal com la tinc pensada. El drac sapeu que és un animal fantàstic, vol dir que no existeixen, ens el podem inventar realment. Primer començo guixant molt fluix. Ara sembla més aviat el cap d'un cavall, però ja veureu com canvia. I a mesura que anem tenint el traç més bé, anirem marcant més el llapis. No el dibuixarem sencer. Només amb l'escena que vull representar, només farem això. Aquí tenim una estructura de l'esbós previ. I aquí a davant simularem el cavaller Sant Jordi. Primer farem l'estructura, li posarem posat una mica fatxenda, una mica de xulesc. Primer faig una mica l'estructura, i aquí amb aquest braç, aquest dit, sembla un ninot. I llavors cap aquí a darrere muntarem l'espai del castell. Tot això és un primer esbós, que seria la primera part. Si volem encara més amb el cavaller, ens podem centrar fent-li la cara, una mica l'estructura de l'armadura. Les proteccions de les cames. Ja veureu, serà un dibuix entre el personatge del Sant Jordi serà una mica còmic, però per altra banda intentaré que el drac sigui bastant ferotge. Aquí simularé una mica. Aquí finalitzaríem més o menys. Aquí afegiré una mica la capa. És que puc afegir tants detalls com vull, però és que vull simular només el que seria el primer esbós. Aquí finalitzaríem la primera part del treball. Segona part del treball. Ara anem a centrar-nos a definir més el drac, on simulem els ulls, les altres parts del drac. I a més, fixeu-vos que farem diferents tipus d'escates en funció de la part del drac que dibuixem. Per fer escates és bo que us informeu, començo a dibuixar l'ull, que us informeu, per exemple, agafant il·lustracions o fotos de rèptils, ja siguin serps, cocodrils, iguanes, o sigui, tots aquests animals que tenen escates. Us poden servir d'inspiració a l'hora de fer el drac. Aquí ja simulo, vaig definint, vaig apretant una mica més el llapis per simular la cara. Aquí hi afegirem aquest espai així, unes quantes punxes. Aquí li afegirem una cua que se'ns anirà cap aquí. I amb aquesta cua hi anirem afegint aquesta mena d'escates acabades en punxa. Les escates és com una mica l'armadura del drac. L'ull ja el definirem. L'ull és petit,
costat de negre, i aquí... Fixeu-vos que ara sembla més un cavall que un drap, però ja veureu com canvia. Vale? Les dents esmolades, malgrat tenir la boca tancada, li farem que li surtin les dents d'aquí. Vale? Aquí li afegirem alguna punxa més. Vale? Anem definint aquestes punxes. Vale? Aquí seria la part de la mandíbula. Vale. Llavors aquí farem una mica d'escates, però ja us explicaré com les farem. Vale. Aquí també hi afegirem aquest tros d'aquí. Més o menys aquest espai afegirem unes quantes punxes més. Així. Després veureu que hi haurà pas que les enfosquirem una miqueta. Vale. Aquí farem una sèrie de línies guia que ens serviran per fer unes escates. Això ben fluix, aquestes ben primes. Vale. I llavors aquí ja definirem més les escates. Vale. Llavors aquí farem dos tipus d'escates diferents. Vale. Aquest tros d'aquí, aquesta línia que marco aquí, les farem horitzontals. Ara no les defineixo, les estic marcant i prou. Vale. Això seran les potes, aquí farem una mica de marcant de musculatura. Aquest tros que veieu d'aquí és l'ala, és un extrem de l'ala plegada. I marcarem, que simulant els plecs de l'ala. I aquí, aquestes escates que ens venen aquí, primer ho marcarem amb dues línies així. Vale? I aquí anirem afegint com una mena de teules. Les escates les podeu fer de moltes maneres. He definit de fer-les així. Després ja veureu com les anirem vellint. Ara només les marco per saber on cauen. Llavors amb el proper pas veureu. Aquí li farem com una protecció i les d'aquí seran una mica més grans, més petites i de forma més arrodonida, no rodones, i aquí podeu anar alternant grans i petites. És molt important que cada escata es tanqui per individual, o sigui, no m'enganxeu una amb l'altra, sinó que cada una sigui una, perquè si no queda tan bé. No les heu de fer igual que jo, la mida és una mica a voluntat vostra. Tampoc no me les feu molt petites perquè no acabareu mai. Aquí també. I aquí també. Tot. Ara ens centrem una mica més amb els detalls del cavaller. Li farem un format una mica més còmic. Aquí li farem un nas així, rodonjón. La barbeta que sigui així. I en plan xulo, com dient, què et passa? Vale. Ens informarem amb una armadura bastant sofisticada, que li vagi una mica grossa perquè el personatge és una mica prim, però el tio va super ben equipat. Amb l'últim model d'armadures de l'edat mitjana. Vale. Aquí marcarem una mica els dits. Veieu que aquí és important que toqui el drac. Vale. Aquestes ombreres tan grans, aquí més proteccions. Aquí li farem aquest posat dits cap aquí.
Aquí li penjarem una sivella d'on li penjarà l'escut, que li farem aquí a darrere penjat. Cinturón, on anirà l'espasa. La part de la roba aquí que penja. Cames, protecció de les cames. Més o menys això d'aquí serà la capa que li penjarà. Més o menys el tenim bastant. Farem una mica de... aquí. I si veureu li podeu penjar una floreta. Queda una mica més... encara se'l fa més xulo. Definirem una mica més l'espai. Aquí farem un castell amb un camí que és més estret i cada cop és més ample. I com us he explicat a vegades a classe, aquest tipus així ajuda a entendre, fa que el camí sigui més vertiginós. El castell, podeu fer com vulgueu. Jo el simulo una mica, llavors ja l'acabaré més bé amb el retolador. Aquesta seria la fi de la segona part. Vinga, tercera part, entintat i acabat. Podria acabar... Ara aquí podria agafar el llapis i fer més detalls encara, però aquests detalls els puc fer amb retolador. Començaré per aquí dalt. Jo aniré alternant un retolador prim i un altre de mitja. El prim em va bé per fer aquestes petites trames. Veieu aquestes ratlles així? Això ajuda a donar volum. I amb el gruixut aniré fent zones més fosques. Això també podria fer amb el gruixut. El gruixut que és pinzell acabat en punta de... retolador acabat en punta de pinzell. Veureu que a vegades no segueixo ben bé el llapis, perquè a mida d'avançar el dibuix vaig definint més els detalls que vull veure. Aquí el que farem serà... aquesta trama... L'ull és rodó, l'únic que li faig aquesta extensió més fosca. Les banyes del costat. Fixeu-vos que compressió només el retolador i faig que la punta sigui sempre més prima. Això seran zones més fosques. Tema de la boca. Farem diferents gruixos i que sembli més ample. Encara no he fet cap escata, les escates les deixaré pel final. Aquestes línies que he fet aquí les mantinc. D'acord? Les escates les farem amb el retolador prim, ja ho veureu. Si ens centrem en el cap, veureu que vaig... Aquí, al cap, veus aquí jo no les he fet amb llapis. Les escates del cap han de ser primes i més petites. El tras ha de ser ben prim, agafeu un retolador prim i dibuixeu per la punta.
farem una mica de trama. Veieu que són... Faig de diferents tamanys, però seran les més petites que farem, I només és la part de dalt del... Aquí canviarem aquest tros d'aquí de l'ull, canviarem una mica el sentit. Les banyes no tindran escates, Els hi farem aquest efecte així. I molt bé. Ara ens anem als ullals. Acabats en punta. I aquí reobrirem una mica la boca. Obrirem la línia de la boca per destacar els ullals, Ara ja no sembla tant un cavall, com abans. Aquí aquestes línies que he marcat abans, afegirem petites... Intentarem que les escates no toquin les dents, I aquí començarem amb petites banyes, aquestes les faig més acabats en punxa, que s'aniran ajuntant a les altres banyes, només fins aquí. Aquí farem una mica de trama. Les banyes, la trama que farem serà en direcció longitudinal de la banya, I ho farem amb un retolador prim. Aquí tindríem el cap una mica fet. Puc marcar això més? Més o menys el cap estaria per aquí. Ara ens centrem en la resta d'escates, anirem per zones, aquesta zona d'aquí, que semblen com teulades. Aquí les podem marcar amb el gruixut i ja veureu-hi la trama. La textura la farem amb el petit. Aquí, com que representa que sobresurten com les teules, farem una part d'ombra, que és aquesta més fosca que estic fent. I aquesta està bé que estiguin bastant separades entre elles. Ja veieu que això és com si fos l'armadura del drac. Més o menys així. Aquí enfosquirem una miqueta. I ara amb el prim farem la textura. Farem pel mig i farem així, línies així. Línies longitudinals molt primes. Una que sembla que estigui tancada. Així sobretot ressaltar perquè sembli que surtin, Línies primes, longitudinals. Aquí simularé que hi hagi alguna que estigui esquerdada o trencada. Més o menys. Aquestes d'aquí. Podríem fer més detalls, però ja està bé. I ara ens centrarem amb aquestes aquí. Però ara se m'ha acudit que podria afegir... Mireu, ara faré... Això no estava previst, Per protegir el coll. Li faré unes de noves aquí. Que vaig així com un llapis i després mireu què faré. Faré com una reixa. Però això no es queda aquí, perquè ara
definirem cada una per separat. Vale, aquí on he fet la reixa, farem com semicirculars. Una mica com una pinya. Ja us dic, la gràcia del drac és que li podeu fer molta varietat d'escates i en funció de la part del seu cos les podeu fer diferents sense cap problema, només amb una mica de gràcia. Vale, ara això amb el gruixut les marcaré més perquè sembla que surtin, amb una mica d'ombra sota. Vale, i aquí continuarem amb la resta, com les que hem fet al costat. Seguint aquí podrem marcar ombres sobre les banyes que surten. Això és important. Quan veieu que hi ha una cosa que sobresurti, li feu la banya. L'ombra, perdó. Vale. Aquesta part d'aquí ja estaria. Tornem a agafar el gruixut i ens centrem amb l'ala. L'ala acaba amb una punxa. És una ala plegada, Una ala que està plegada al cos. Una mica de trama i aquí aquesta part fosca és l'ombra que provoca l'ala sobre el cos. Vale. Ara continuem amb les escates del ventre. Les marcarem una mica així. Aquí a la pota. L'altra pota. Vale. Aquí veureu que hi haurà zones que seran completament negres, degudes a les ombres que provoquem. Vale. Llavors amb aquesta petita, amb el rotulador prim, faig aquesta forma de trama. Això és molt important que el rotulador sigui molt prim, Aquí provocaré, perquè dona la sensació que una està sobreposada a l'altra. Buscaré una mica això. Aquí ja me'n vaig de dret a pintar això de negre, perquè això són ombres, la part fosca, aquesta també, i aquesta part. Fixeu-vos que tot el llapis hi deixo anar en punta, que m'acabi en prim. És bo anar alternant quan pinteu amb retolador, és anar alternant parts més fosques i més clares. Ara ens faltarà només les altres escates que hem fet aquí, que serien les escates mitjanes. Cada una per individual. Aquí no cal que les feu iguales, com he dit abans, unes més grans, més petites, arrodonides, que cada una sigui independent. Porta una mica de feina, però queda molt més bé així. Segur que si, per exemple, mireu, aquestes semblen més les de la serp. Si mireu alguna serp o algun rèptil similar, que no totes les serps tenen les escates iguales, Veureu que hi ha moltes que són així. Clar, aquest drac seria una barreja de serp, potser cocodril, perquè les de dalt s'assemblen més amb les d'un cocodril. Aquí també puc anar pintant. Si algú vol pintar les escates que queden entremig, també pot fer-ho. Aquí passo una mica ràpid. Aquí estic quedant una mica ràpid perquè no es faci tan pesat. Un cop el tenim completat, podem afegir una mica més de treball foscor aquí. Aquestes coses que faig és perquè no em quedi blanc del tot. Vale.
Més o menys el drac el tindríem per aquí, ara ens centrem en el cavaller. L'únic que hem de fer amb el cavaller és resseguir tot el que hem fet amb el llapis. Ens anem al cap. Si us queda molt gruixut, feu-lo amb el prim, L'armadura... Aquí li he fet aquesta floreta, que encara el fa més xulesc. Això passaria per aquí. Armadura amb unes bones ombreres. Les mans posades de costat. Cinturón. I l'espasa, que no li passem per sobre. L'espasa la podeu fer com vulgueu. Aquí, aquest tros d'aquí és un plec que fa la roba. Això és la vaina. La vaina és la funda de l'espasa. També li podeu fer adornos. Protecció de les cames. Això representa que és metàl·lic. Els peus. Capa, l'escut. Ara veureu que torno a agafar el llapis gruixut perquè la part de la capa que està interior la faré amb negre. Així us ajudarà a destacar més el personatge i com que és una zona del dibuix on no hi toca la llum, la farem negra. Quan fem dibuixos a tinta és bo alternar part fosques, part clares, amb una mica de sentit. Jo només estic enfosquint la part de la capa que està a dintre. També puc enfosquir aquest escut. Una part d'ombra, aquí. Aquí. Aquesta part de la cama. També. Una mica d'ombra a terra. Aquí ja tindríem el cavaller. I la resta del decorat, com que és més lluny, aquí ho farem línia prima. Tot el que està més lluny, línia prima. Muntanya. Castell amb camí. Ara aquí sí que em puc lluir, no gaire més, perquè està molt lluny, una mica més amb el castell. El pont. La torre. Aquí sí podríem afegir més detalls. És que el podem fer tan gran com vulguem, el castell, Jo puc anar afegint detalls. Si fas una torre que està més lluny, la fas més prima i més fosca. Inclús en podries fer una de més alta aquí. Ponts. Imagina't que hi ha més muralles aquí. Una mica de trama a la muntanya, no gaire més. I amb aquest tipus de dibuix no em feu els núvols típics. Si em feu algun núvol és super prim i molt insinuat, tipus... O sigui, no em feu els núvols dels Teletubbies ni com el núvol Kingdom, perquè llavors ens carregaríem el dibuix. Teniu l'opció de fer núvols o fer una cosa així super prima. I que sobretot que les línies siguin discontínues, que no es toquin. Aquí, si voleu, podem afegir com si fos un camp de sembrat. Una miqueta, aquí algun matoll.
dissimulat. Com més lluny estan més petits, aquests que estan més a prop més grans. Bé, i aquí més o menys tindríem el dibuix del Sant Jordi. Llavors, per acabar de polir-ho i tal, si ho hem fet amb negre, doncs mira, passem una mica la goma, i si ho hem fet amb blau, doncs no caldrà. Vale? I aquí tindríem el nostre dibuix de Sant Jordi. Esperem que us hagi agradat i que practiqueu a casa i ja m'ho explicareu. Vale? Adéu.